La història del moviment LGTB no és una llarga història, però sí important. El paper que el moviment va tenir en la transició democràtica, juntament amb el moviment feminista, així com el paper social que ha jugat en els darrers 40 anys, conformen ja un gruix d'experiències, reflexions i documents, molts documents. Però també cal recordar la història anterior, aquella etapa en què la vida de les persones LGTB era invisible i perseguida, i en la que el fet de tenir documentació era certament una expressió de compromís polític. El Casal Lambda és una de les entitats que té el centre de documentació més complet i amb més història, no només per ser el més antic, sinó perquè el que va ser el seu president Armand de Fluvià ha estat una de les persones que més documentació ha aconseguit reunir i va fer donació d'un fons importantíssim que amb els anys el casal ha anat cuidant i fent créixer. El Centre de Documentació Armand de Fluvià va començar com a arxiu històric a l'Institut Lambda el 1976. Gràcies a la donació de socis i sòcies, el Centre de Documentació del Casal ha anat creixent. Està dotat amb prop de 3.000 llibres, 2.500 volums audiovisuals, pel·lícules, sèries, documentals i prop de 100 títols de revistes, de les quals la majoria ja no existeixen. Antonio Martín és el responsable del centre. A principis del 2000, l'Armand de Fluvià va decidir donar al centre de documentació un recull de premsa que ell feia des de l'any 1976. I des de llavors doncs, hem conservat, hem classificat totes les notícies de premsa i les hem digitalitzades gràcies a una subvenció de les institucions. I des de llavors doncs, hem continuat també nosaltres fent el propi recull de premsa amb la classificació i bé, tot això també hem de mirar actualment de com fer-ho accessible a la gent des d'una nova web que esperem que estigui prop activa. Actualment és a la seu del Casal Lambda, on ofereix serveis de préstec i consulta de documentació a les persones membres del casal, estudiants, periodistes, etc. És posar també a disposició de la gent tota la informació que contenim, és a dir, el catàleg. Això és una feina que portarà mesos, que com és la catalogació exhaustiva de tota la documentació de llibres, de pel·lícules, i tot això doncs, també requerirà molt de temps i molt de treball i esperem d'aquí uns mesos poder tenir-ho accessible a internet amb el catàleg. Dixit és un centre especialitzat en serveis socials i va ser el primer centre de documentació institucional que va crear un Pink Corner. El Dixit depèn del Departament de Benestar Social i Família de la Generalitat de Catalunya i va crear un espai específic LGTB al juny del 2009. És un dels centres de referència dels estudis socials universitaris i dels i les professionals de l'àmbit dels serveis socials. Marta Puig n'és la seva responsable. El que recollim és tota la informació que podem sobre això, no? Tant documentació, monografies, articles de revista, revistes especialitzades, com tot el coneixement que genera al voltant, no? Des de conferències, xerrades sobre el tema, etc. Com a centre de documentació també elaborem doncs, reculls temàtics que intentem que coincideixin amb dates així, no? Com assenyalades o aniversaris de fets concrets, no? I també doncs, periòdicament donem a conèixer doncs, les novetats editorials tant en el butlletí Dixit com en el portal, com aquí en la secció de novetats. El Pink Corner del Dixit també acull actes específics del col·lectiu LGTB. Té tres centres, Barcelona, Girona i Vic, i molta de la documentació també es pot trobar en el web i el material és a disposició de préstec i consulta. Actualment, el fons bibliogràfic conté 400 volums, entre publicacions i material audiovisual i 6 revistes periòdiques. Tot i que el fons ara per ara és modest, la importància institucional a nivell nacional, estatal i internacional és alta com a referent. El Front d'Alliberament Gai de Catalunya és una de les entitats del moviment LGTB amb més història.
El seu arxiu, doncs, és d'una importància central en la història i desenvolupament del moviment. Els documents que es guarden al FAC són el testimoni de la història LGTB a Catalunya i a l'Estat espanyol. Eugeni Rodríguez és un dels seus responsables. El Centre de Documentació és un intent molt militant de recuperar tot el que és la memòria històrica de, sobretot del Front de Lliberament Gai de Catalunya i de la COFLE, que va ser la coordinadora de Frentes de Liberació Homosexual de l'Estat espanyol, que va ser molt important sobretot als anys 80 i 90. I bé, creiem que tindre un tresor com és doncs, el primer Infogai, el primer manifest del FAC, els primers documents de les assemblees, i una mica és la nostra història, és la història LGTB, són els documents que donen fe d'anys, anys i anys de lluita, de militància i de compromís, i per nosaltres és una joia, però sí que és cert que ens agradaria doncs, que aquest centre de documentació, junt amb el, per exemple, amb el d'Atlanta i amb altres grups, jo crec que en algun moment haurem de donar el pas de que n'hi hagi un centre de documentació específic, LGTB, on pugui estar d'una forma doncs, adequada, conservada, amb professionals. L'interès històric de la documentació del FAC és cabdal. L'evolució política i les diferents etapes de reivindicacions i reflexions del moviment LGTB són guardats i recollits al local del FAC i han estat analitzats i estudiats per tesis i estudis històrics que tenen com a centre el moviment LGTB. Cala Dona és un espai feminista, de dones i per a dones, que té un ampli fons documental. En el seu fons documental s'inclou el fons Gretel Amann Martínez, possiblement un dels pocs fons específicament de lesbianes i del moviment lèsbic a Catalunya, Estat espanyol i Europa. De tot el volum de documentació existent, una part important de la seva documentació va ser una donació que es va fer uns anys després de la seva mort, esdevinguda l'any 2000, i aquesta és la que conforma el fons GAM. Dolors Majoral és la curadora del fons GAM. I llavors, a les jornades de les Llars Mundet, els 30 anys de les jornades, el 2006, vam fer la donació en sessió, vam cedir al centre tots els documents i el contingut al Centre de Documentació de Cala Dona perquè a veure si es podia catalogar, si es podia classificar i que pogués ser doncs, consultat per gent que volgués accedir-hi. Cala Dona el va rebre amb els braços oberts i doncs, no vam tenir res més que abocar-nos-hi, ajudar-les a donar informació, anar recaptant de tot el que està compost, de cartells, de fotografies, de ponències, de revistes, tant les que va crear la Gretel, les que va fer, com les que col·leccionava de fora, de llibres, de documents, de pamflets, de coses. La seva dèria era que, com que quan ella treballava o vivia, no hi havia el Google, doncs, esclar, havia de col·leccionar tot el que a l'entorn passava d'un esdeveniment a la ciutat. El fons Gretel Amann Martínez forma part d'un ampli centre de documentació feminista de Cala Dona, on es troben altres fons com el de Victòria Sau, Encarna Sanahuja o Lícit, entre d'altres, a més del propi fons de Cala Dona. En total, és recull de la història del feminisme de Catalunya, en la qual es conté la del moviment de lesbianes, en el qual el fons GAM és el més important i inclou un important fons gràfic de revistes, pamflets, cartells, poesia lèsbica, etc. Ara, en el trasllat de CASP aquí a Ripoll, de Cala Dona, el trasllat físic, doncs hem fet ja la donació en propietat per Cala Dona perquè es cuidi de difondre'l, de que s'hi pugui accedir. Elles, amb molt bona voluntat, tenen gent que poden anar fent la classificació. El que està és una mica esbossat el contingut del fons, tot el contingut. Actualment es pot accedir, a part del fons, via web, on està organitzat per àmbits i documentació digitalitzada. Aquest recorregut per armaris és una història d'invisibilitats, però una història que és a l'armari de l'arxiu, no a l'armari social, i que és fruit de la militància, tenacitat i valentia de moltes persones que han fet possible la creació d'aquest fons.